Ana Rubio Fando s'afegeix a la nòmina d'autors del Premi de Literatura Eròtica de la Vall d'Albaida amb el recull de contes Plaers, un guardó que recollia la gala de lliurament d'aquesta 28a edició celebrada a Aielo de Malferit, capital cultural valenciana 2022, i en una nit de Sant Joan molt especial. I benvinguts a esta gala tan especial, així al poble d'Aielo de Malferit, capital cultural valenciana de 2022. I el primer agraïment és pel seu ajuntament i el seu alcalde, Juan Ra, per volcar-se en este acte que des del Departament de Cultura de la Mancomunitat, junt al seu ajuntament, hem preparat. El Premi de Literatura Eròtica s'ha convertit en una de les iniciatives més importants i amb més rellevància cultural de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida. Des de l'inici, fa 28 anys, la seva singularitat ha estat clau, i és que segueix sent l'únic guardó de literatura eròtica en tot l'estat espanyol, organitzat i finançat per una entitat supramunicipal, com és la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida. Aquesta nit és una nit màgica i, per suposat, molt eròtica i, sobretot, sexual. Se celebra la nit de Sant Joan, una festa pagana que va lligada a rituals com encendre fogueres i focs per a donar més força al sol i a altres coses que no són el sol. És una nit per a veure eixir el sol amb la teua parella. I per la meva part, donar-li enhorabona a la persona guanyadora. Les gràcies a Edicions Bromera per la seva col·laboració i a la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida que ha fet possible aquest acte. Una nit, com diem, especial, ja que la gala tornava sense restriccions i amb una resposta d'obres excel·lent que quintuplica l'anterior edició. També podem estar ben desmanits perquè en aquesta edició s'han presentat ni més ni menys que 30 originals que han vingut des de València, els Estats Units i també de Catalunya. Un èxit de participació en un certamen únic en valencià en el seu gènere. Un gènere i un premi únic i singular que ha ajudat a potenciar culturalment la comarca de la Vall d'Albaida. 2 vegades seguides hem sigut capitalitat cultural, l'any passat Bocairent i enguany Aielo de Malferit. A més, en el mes d'octubre, l'àrea de cultura d'esta mancomunitat rebia el reconeixement de la Diputació de València per la seva tasca per la cultura, l'any passat 2021. Jo crec que milloraria molt la situació global de confrontament i polarització fent més cultura o tan sols llegint més relats eròtics o també més versos com el que hem llegit o simplement llegint. Més que no vivim un dels millors moments a nivell global, crec que ni la pandèmia ni les dificultats derivades han frenat les ganes de donar a conèixer este certamen literari, la comarca i, per què no, el focus cultural que representa la Vall d'Albaida. Tractem d'apropar els grans espectacles i fites culturals a pobles amb menys recursos o més menuts per la particularitat que tenim a la comarca i ho aconseguim en gran mesura amb actes com el d'esta nit. També a la Mostra Internacional de Titelles, contes a la fresca i més esdeveniments que vindran i activitats que també es desenvoluparan. La nit va estar ambientada per Ad Libitum amb un espectacle que va mesclar el teatre i la música amb un toc diferent, humorístic i picant. Gràcies a les 2 dones que actuaren com mestres de cerimònia, la presentadora Marta Giner i la cantant Carol Mendoza. A més de ser la ciutat anfitriona, Aielo de Malferit i la seva essència també va estar present en l'acte, ja que es van escoltar moltes versions en valencià del seu cantant més volgut, Nino Bravo.
Però, sens dubte, el moment més esperat va arribar amb el lliurament del Premi Ana Rubio de Silla per Plaers, un llibre format per diferents relats on mostra unes realitats que no sempre són visualitzades, com la gran varietat d'experiències sexuals que existeixen. És un honor per a mi estar ací celebrant amb vostès que Plaers ha sigut el llibre premiat d'enguany. I per això, les úniques paraules que em naixen són d'agraïment. A la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida, per apostar per la literatura, l'erotisme i la llengua i haver convertit aquest premi en una entitat. A l'Ajuntament d'Aielo de Malferit, anfitrió excepcional d'aquesta nit de Sant Joan, embestida d'espectacle, rialles i lletres. Gràcies a Edicions Bromera per editar any rere any les obres premiades i gràcies també a totes les entitats que col·laboren i patrocinen aquest premi. Com no, un agraïment molt sentit al jurat que ha elegit Plaers i a mi m'han obert una gran porta. Moltes gràcies. Anna s'emporta 4.000 euros de premi la publicació de Plaers a la col·lecció L'Eclèctica de Bromera.